Avui, al Campello Informa, tanquem la trilogia de reportatges sobre la pesca al Campello parlant del futur del sector. Per a conèixer les noves tendències, anem a parlar amb Paco Gràcia, un jove emprenedor campeller, fill i net de pescadors, que ha creat una startup basada en les noves tecnologies que vol aportar viabilitat i sostenibilitat al sector de la pesca, conjugant turisme, pesca i noves tecnologies. ¿Podrías explicarnos la problemàtica que existeix en el sector per a que tu busques nous camins? Primer de tot, dir que és un sector molt estancat. Jo, de fet, ho he viscut de ben xicotet en casa, perquè pertenec a una família de pescadors, des del bisabuelo, l'abuelo, el pare, la mare, tots hem estat clavats en el sector. I sí que és difícil, el dia a dia del sector és molt difícil, i la problemàtica més forta és que no té canvis. És un sector que porto anys treballant de la mateixa forma. Sense canviar ningú tipus de procés. Exactament, són arts mil·lenàries que han existit des de fa tantíssims anys i que continuen en l'actualitat, continuen igual. El sector s'enfronta a canvis, és a dir, des de la Comissió Europea es preveu que aquell empresari del sector, aquella barca o aquell armador que no intenta diversificar la seva activitat d'ací a 10 anys, haurà desaparegut del mapa. És a dir, ja és un poquet seriós. Ja no és que sempre anem queixant-nos, però és el mateix pescador que està tancat en el seu dia a dia i no ho veu més allà. Però sí que ens enfrontem a un problema grau. Un problema grau de canvis i ja et dic, la comissió és la primera que està ficant ja pressió per avisar als armadors i dir necessitem diversificar i necessitem canvis noves idees per evolucionar i com pot ser, per exemple, l'obertura del sector al turisme, o com és l'autogestió d'aquest pescador. Problemes principals n'hi ha diversos. Un d'ells és el preu del gasoil, que durant els últims anys ha sigut el factor diferencial del sector i el que ha produït més patiment en tots els pescadors, ja que no sap uno si ir a pescar per a cobrir els gastos d'aquest dia o potser ir a pescar i no cobrir els gastos perquè aquella setmana el gasoil s'ha disparat i no té el benefici. Això ve produït per el posicionament del seu producte. És a dir, el pescador sap a quina hora ir, sap a quina hora torna, però després arriba al mercat i no controla els preus del seu producte. I per altra banda també recursos naturals. Que s'esgoten. Ha hagut una sobreexplotació del sector, no ha hagut control. És a dir, estem parlant que han hagut barques de més de 1.500 cavalls que han estat treballant així a terra i jo crec que és una barbaritat. I no s'ha controlat, s'ha deixat pas a explotar i hem plegat a un punt que no queda un peix. No queda un peix, i ells ho saben. I a més has de competir en altres productors, peix que ve d'altres bandes, d'altres caladeros, de Sud-àfrica, de Canadà, de Somàlia. Exactament, no hi ha una protecció forta del peix local. Clar. Del peix local, el que hi ha que protegir és la marca local del peix. Això diria jo que és la contradicció, no? N'hi ha menys peix, però el pescador ven el seu peix més barat. Més barat, exactament. És una gran contradicció. Perquè està totalment manipulat i controlat per factors externs, com són els pescaters, com són les grans indústries que et porten el peix de fora i fan abaratar a tu el teu peix, perquè estan portant el peix congelat de no sé on. I avui en dia és un pecat, perquè avui en dia, al final, que per a la gent, per a la societat en general, què és el peix? És anar al supermercat i comprar la bossa congelada, que és el que es mengen a casa. No coneixen ni quin peix és, ni d'on venen, ni... Una llotja que està portant el peix fresc, que està viu, està donant-lo viu, dia a dia. I és una llàstima que al final vegues 4 o 5 persones comptades cada vesprada. És una falta de potenciació i de potencialitat de lo que ja tenim. Després, un dels problemes també és que la imatge del pescador. És a dir, tenim la imatge del pescador com un assassí, diguem, parlant brut, però és veritat. La societat veu el pescador com un assassí, com un caçador, com un esquilmaor, no? Exactament, i és tot el contrari, són expertes de la mar. Ells són els primers interessats en cuidar els fons marins. Un exemple d'això és que les barques d'arrastre ja classifiquen i repleguen la basura dels fondos, perquè s'han donat compte que són els primers que poden començar a netejar els fondos. I com és això? Les mateixes barques, exactament, la brossa que repleguen en el bau,
la classifiquen i la duen a terra. Clar, ells porten uns contenidors a bordo i els mateixos pescadors són els que repleguen, estan obligats ja per llei a replegar tota la brossa que porten en les xarxes i classificar-la, portar-la a port i classificar-la en el port en els contenidors per a separar els plàstics, vidres, en la mar s'encontra de tot. Sí. Però el que dic, aquest canvi d'imatge del sector, és a dir, també el que es busca és d'unir les ciències, els científics i els biòlegs, amb els pescadors, que sempre s'han vist com a adversaris. Com a enemics. Com a enemics. És a dir, no, tu eres un expert, que eres un biòleg, un científic, però és que els pescadors són també expertes de la mar, inclús més, a lo millor. Sí, perquè tenen el coneixement de l'experiència. Tenen una experiència, tenen coneixement, entonces ara aquesta evolució també està veient-se. És a dir, com aprofitar la figura del pescador per a aprofitar-nos dels seus coneixements i de la seva experiència. Exactament, i per a col·laborar amb tot tipus d'expertes de la mar. Com veus tu les solucions? Perquè jo crec que tu tens clar, jo crec que tu saps que sí que n'hi ha una solució, o que n'hi ha diverses, i és per lo que estarà apostant. Sí, està clar, solucions n'hi ha. Al final no podem posar una barrera davant i dir no pot fer res, desguassem la barca, que és el que està passant hasta ara, no? En estos 7 anys la flota espanyola de pesca s'ha reduït en un 50%. És una barbaritat. La pesca local, estem parlant de pesca local. A nivell europeu, del 4 al 5% de la flota es redueix cada any. O sigui, són xifres escandaloses. I sí que hi ha canvis. Sí que hi ha canvis que venen impulsats des de la Comissió Europea i canvis que jo, per exemple, ho he viscut amb uns autèntics pioners que són els italians. Els italians són pioners, en canvi, perquè estan començant a implantar 2 noves activitats que fa 10 anys van eixir allí, que es diu la pescaturisme i l'ictoturisme. De què es tracta la pescaturisme? És obrir-se al turisme, és obrir-se a la societat. De què forma? Fent conèixer a la gent quina és la feina del mariner i del pescador dia a dia. És a dir, es dona l'oportunitat a les persones d'embarcar-se directament en les barques de pesca professional, passar un dia a bordo amb els autèntics experts que són ells, ajudant a les tasques de feina a bordo, menjant i disfrutant de la gastronomia fresca i ecològica. I això ve molt bé a molt de factors externs, no és només el canvi per al sector. Està clar que a ells va donar-los un complement econòmic necessari, va donar-los la possibilitat de posicionar el seu producte en el mercat, d'acord? Perquè un armador que diga, ostres, jo puc embarcar persones, doncs ja no tinc només l'activitat d'anar a pescar, sinó que potser la plega un dissabte i tinc una família de 5 persones que van a embarcar-se a bordo i jo sé que van a pagar 100 euros cada uno i que és el preu que jo pose. I ningú va tocar, si aquests 100 euros per persona venen aquest dissabte, són ingressos directes. Ingressos directes. Ingressos directes. Perquè a més, si donant-te a pescar, també estàs produint. I afavoreix molt el tema de l'explotació també, perquè és a dir, una barca que fa pescaturisme no necessita anar 12 hores a pescar i fer 3 tirons o tirar un calat de 2 quilòmetres de sàcia. Només fent una xicoteta demostració per explicar com funciona i agarrar 4 peixos que després es mengen a bordo, està afavorint també la recuperació i els recursos naturals. I és el que busca la Comissió Europea d'ací a 2020. Molt bé. I és el que nosaltres, com a projecte, volem començar a implementar en Campello, no? Ara han passat una fase d'investigació, de proves, de test, allí en Itàlia, en Sardenya, que ja t'he dit que han sigut els pioners, però encara així, encara sent els pioners, era faltat aquest factor tecnològic i de noves tecnologies que és el que nosaltres volem aportar. Perquè molt bé, tu vols obrir el turisme, tu vols obrir-te a la societat, vols un canal de comunicació, però la pesca-turisme en si no funciona. És a dir, un pescador, està a la pesca-turisme, però com es dona a conèixer? Com es relaciona amb la gent? Quin canal de comunicació utilitza? No saben com gestionar. Nosaltres el que volem és gestionar aquesta activitat per a ells. Molt bé. Tu encarrega de pescar, tu encarrega d'anar a la mar, de tindre unes barques en condicions, una tripulació en condicions, i nosaltres el que volem és gestionar la pesca-turisme per a aquestes barques. A través d'una plataforma, avui en dia, qui no aposta per una plataforma web,
qui no reserva les activitats turístiques online. Tot el món. Aleshores, tenim els coneixements suficients com a poder gestionar i ajudar al sector. És un poc la nostra idea. I és el que hem estat allí desenvolupant en Cagliari. I allí portaven ja 10 anys fent-ho, però no tenien aquest factor tecnològic d'innovació. I quan creus que podrem tindre aquí en Campello la pescaturisme? Així, bé, primer de tot a nivell nacional hi ha una problemàtica a nivell legislatiu. No tenim una llei nacional que regule la pescaturisme, que seria la idea perfecta, no? Però bueno, ja sabem com funciona la política, és més ara que està la cosa calenta, no? Però, bueno, nosaltres, per la nostra part, ja hem treballat amb aquest cas, no? Ja hem intentat aplanar un poquet el terreny. I en setembre l'any passat vam estar al Parlament a les Corts, a València, i bé, jo crec que pronte perquè des de les Corts ja s'han manejat, ja han fet un reial decret, ja han presentat la proposta a Conselleria, i jo crec que el 2017, sent positiu, podem tindre a la Comunitat Valenciana una llei que permetisca portar l'activitat avant. Clar, en Campello seria estupendo. Seria estupendo, sobretot per a la gent que segueix apostant per la pesca i per aquest ofici que tal li ha donat a este poble, no? Sí, al final no es tracta d'inventar res, es tracta d'aprofitar els recursos que ja tenim. Campello, tenim turisme, tenim bon temps, jo crec que tot l'any. Tot l'any. Pràcticament. Menys avui. Me l'ha agarrat ahir. Tenim el sector. Està clar que cada volta queden més barques, però anem a aprofitar aquestes barques que tenim i anem a dinamitzar el moll, no? Jo crec que és superimportant. Seria també molt bo per a la llotja de peix, la venda directa del peix. És un reclam turístic molt bo. Jo crec que la llotja és una de les úniques a Espanya que continua fent aquest sistema de venda directa i de subhasta. Aleshores, és el que digues, es tracta de crear una comunitat al voltant de la pescaturisme, perquè convé a les administracions públiques per oferir un turisme alternatiu, sostenible, convé als hotels, a la gastronomia, a la restauració, que pot afavorir aquesta activitat, el sector i els turistes, que tinguin una alternativa, que no siga només el sol i la platja. Que tenim més, nosaltres tenim molta cultura que oferir. Sí, sobretot el més important és oferir cultura i història, que és el que és la pesca per a nosaltres. Bueno, Paco, pues moltes gràcies per estar així amb nosaltres, explicant-nos el futur del sector, el futur de la pesca, i res, molta sort, i en 2017 esperem tindre't aquí ja en el teu projecte de pescaturisme. Muy bien. Moltes gràcies.